Amb l'amnèsia tu no te'n recordes, però... has de saber que vas intentar matar-me. Em faig feliç? No! On penses que vas? No t'espantis, d'acord? Els metges han dit que això no seria bo i... tampoc no ha estat tan greu. Però crec que has de saber com va anar tot. Aquella tarda, quan vas arribar a casa, em vas sorprendre fent la maleta. Què estàs fent? Me'n vaig. Em vas preguntar que què feia. Estic cansada. Sí, cansada. No cal que em miris així. Saps perfectament de què et parlo. Per un moment vaig pensar que em deixaries marxar, però de sobte vas començar a cridar. Com penses que vas? Qui és ell? Qui és ell? Ningú! Però no vas voler creure'm. El teu orgull, home, no va voler creure'm. I em va sortir amb la teoria de que un home té un amant per poder seguir amb la dona, però que en canvi una dona té un amant per poder deixar el marit. Les teves putes teories. Mai no t'havia vist així. Et vas posar molt nerviós. Cridaves. Semblaves boig. I em vas voler estrangular. La gent em diu que hauria de denunciar-te i que estic boja de voler. Però jo estic convençuda de que la teva amnèsia ens dona una segona oportunitat. Comencem de zero. Ja sé que ara pot semblar molt estrany, però estic segura de que pot funcionar. Vull que tornis a casa. Vull crear-te de nou. Reciclar-te. Crearé un home millor del que vaig conèixer. Mira'm bé. T'ensenyaré a estimar-me i a respectar-me. I no m'enganyaràs. Has sentit bé? Mai més m'enganyaràs. Perquè et juro que si ho tornes a fer... si torno a tenir algun petit indici de que m'has estat infidel... Però tranquil, perquè això no té per què passar. Tu seràs el marit perfecte. Jo m'encarregaré de que ho siguis. Bona nit, amor.